Doncs avui estem així a les jornades del Pinxo i la veritat és que hem de dir que cada any el nivell puja més i més, vull dir, estem encantadíssims i des d'ací l'únic que podem dir és que vinguin a consumir la nostra carxofa, a gaudir dels nostres restaurants i a xalar de tot el que és la nostra cultura, perquè al fi i al cap la carxofa és una part molt important de la nostra cultura i del nostre patrimoni. A veure, a mi és un dels actes que més il·lusió me feia, crec que la carxofa de Benicarló mos definís, mos representa, i la veritat és que sabeu que és molt fàcil emocionar-me, que jo totes les coses que m'agraden m'emocione i enseguida tinc la llagrimeta en l'ull, però estic realment emocionada i m'he passat tot el dia molt il·lusionada perquè és que me ompli, o sigui, me ompli. Ja sabeu que a partir d'avui podeu degustar els pinxos en tots els bars de Benicarló, que enguany estan marcats en unes etiquetes en terra en el logo de la carxofa. I bueno, teniu la guia, també podeu passar per Turisinfo, agarrar el llibret per fer la ruta dels pinxos de la carxofa. Vos esperem. Jo no dic res més perquè ho han dit molt bé ells dos. O sigui que a disfrutar de tot el que fan estos cracs de la cuina que tenim a Benicarló i ja m'on anem que la gent vol fer-se fotos aquí. Adeu, veniu.